La seguretat alimentària de que arriben els tomàquets a les lleixes ha creat la falsa imatge de que no es necessita, diguéssim, no, algú a fora de la ciutat que produeixi el menjar. Per tant, hi ha d'haver una educació del gust basada en la salut i la sostenibilitat un cop més, però adaptada al nou entorn i a la nova vida.